Ai, quins nervis, això de vindre a la tele. Mira quina gràcia eixe xic de davant. Du el monyo tarongeta i una anella penjada en el nas. És un esquinji d'eixos. Jo a tots eixos es posava a fer cavallons. Eixe d'ahí està que cruix. Espera que es fica al meu costat. És curiós. Què pensarà la gent quan espera les cues? Sexe! Què és això? Un velatori, home? Que esteu a la tele. Que heu anat a la peluqueria per alguna cosa? Vostè on va? Vostè on va? En el Walmart, no va en el Walmart? No, és pel futbol. No, pel futbol res, vostè no pot... I ese tio en el Basoca, què? Ese tio és crític de televisió, pot entrar en el que vulgui. De la tele, home. En el Walmart. I si escolta el Pamesa? Bueno, si escolta el Pamesa i si escolta el Pamesa. Pamesa, home, Pamesa acaba de guanyar i això, jo crec que sí. Vinga, va. Bueno, va. Però no faig el burro, eh? Vale. A veure, espera, porteu alguna cosa, alguna bolsa? No es pot menjar, eh? Hola, bon dia i benvinguts. Soc Eduard Torres i sóc l'encarregat de presentar este programa. No, un moment. Ja era hora. Un moment. Estos són els meus. Vinga, ja sí estan els meus, a veure. Compte. Vaig a veure què he tret. Quan n'hi ha? Quan n'hi ha, Eduard? Un bitllet de 6.000. Qui t'ha donat això? T'està demanant de canvi, un Home, bitllet però de 6.000. un bitllet de 6.000? Sí, claro. Pues, mira, tenim, comptant el bitllet de 6.000 o sense? Comptant el bitllet de 6.000, clarament. Si contem el de 6, 17. Si tenim que anar al banc, 11. Ai, mare Perquè Déu. si no... La veritat és que els programes ja no eixen com els d'abans, saps? No, això ja... Jo recordo un amic que treballava en el programa d'Íñigo que em dia que treia 15.000 euros. La veritat és que per a fer este programa no estem a soles, perquè a nosaltres el que ens agrada és lluir-nos, i per a fer les faenes més avorrides tenim algú que ens ajudarà, la granota, mà que és lletja, ens ajudarà a representar este programa en les parts, com ja dia, més avorrides. És un jove, tot i que no està gens preparat. Exacte. El nostre becari, el becari de Chino Chano, Alfons Lewinsky. Bé, Alfons, ja sé que ho tens tot preparat per a l'entrevista, després el vídeo, fulls, un poc de tot. Ho tinc tot, mamà, dóna-li de gravar el vídeo, el botonero. Tindrem actuacions musicals al llarg del programa. Un moment, digues també que durant el programa hem facilitat el que els fills del públic es coneguen un poquet entre ells. No, tu tens que dir el que nosaltres fem, eh? Ah, està clar. No, digues una cosa. Ve Morgan Freeman. No, perquè no n'hi ha diners, eh? Està clar. Està ensenyant-se. Poca de paciència en ell, perquè està ensenyant-se. És que és nou. Hem tingut una aproximació entre els xics i les xiques del públic. Bé, així, mestre? Bé, Més coses. Hem preparat una tertúlia en la qual participen les figures més importants del futbol nacional. Jesús Gil, Raineri, Cruyff, Valdano, un poc de tot. Què? Però no havia quedat que no n'hi havia pressupost per a entrevistes de luxe? És que ho farem per abducció. Per abducció és algo de lo del niño... Així fica per abducció. La capa d'ozono. Què dius? Fica per adducció, jo dic adducció. Bueno, abducció per adducció continua valent. I com no, també tindrem una entrevista. Sí, senyor, una entrevista d'altura, con su garra, con su fuerza. Y también con su saber estar. Una gran entrevista amb José Luis Moreno. Però de nou tret això? No l'havien retirat antes del programa? Per favor. Qui m'haurà donat això? Adéu, Paco. Mare meua, Paco Nadal, mare meua. Els has donat tot el que us sobrava del programa de la cuina? Tot el que sobrava a la cuina, pom. Tot el que sobrava d'allí, ho has dut per casa? Tot el que sobra, no se ho mengem el que ho fem, va, vosaltres. El que se puguem menjar, no els tirarem. Escolta, ja que tenim a Paco així, podríem aprofitar i entrevistar-lo, eh? Eduard, així que ports del programa soy jo. Així fica José Luis Moreno i és José Luis Moreno. A més, que jo tampoc tinc massa ganes de veure el José Luis Moreno. A mi m'agradaria també entrevistar a Paco Nadal, eixe mestre, eixe geni de la comunicació. Sempre he somiat en poder parlar amb Paco Nadal. Va, per fa. Jo crec que sí. A veure,
Si voleu, Paco, a mi... No paga poquet perquè diuen Paco sense entusiasme, eh? No, senyors i Cobra poc senyors. aquesta gent, eh? Més ànim i el farem que baixe per a que se senti Si no, no així. baixa jo. Cantem una altra volta, per favor. Jo crec que sí. Ja. Ara sí. Bona nit, benvingut, senyors i senyors. Vamos a sentar Paco así. Ahí. Directament del Bon Profit. Senta Paco. Directament Del Bon Profit, després d'haver passat per 1001 batalles, o 1.000 batalles. Està bé. A veure, Geni de genis. Un moment, a veure, ja sí, el becari. A veure, becari...